plaça Tetuan trobem al seu bell mig un monument impressionant, com una muntanya, a la cúspide de la qual hi ha l'efígie del doctor Robert, que va ser un alcalde a Barcelona l'any 1899, que podem considerar va ser el primer alcalde catalanista que va prendre una decisió molt important de rebuig polític a les directrius legals que venien des de Madrid per imposar uns tributs que es consideraven injustos. Bé, a Catalunya, com hem dit abans, va entrar en el segle XIX en bones condicions per poder afrontar aquest repte de la revolució industrial que s'havia iniciat en altres països europeus, com per exemple Anglaterra. Ja en la dècada de 1830-1840, en plena època de la Guerra Civil de Carlina, aquí a Barcelona es van crear unes desenes de vapors, de fàbriques tèxtils que funcionaven amb carbó. I això va provocar que l'acumulació de capitals, per l'estalvi que suposava i el marge que quedava en els capitalistes i en els seus propietaris, va ser molt gran i van aparèixer unes grans fortunes que van donar lloc a famílies com els Güell, com els Arnús, com els Muntades, etc., que van poder crear una burgesia adinerada i rica que tenia mitjans per fer sentir el seu parer. Ara bé, això succeïa quan a Espanya el règim polític estava basat en l'estat constitucional liberal que des de Cadis s'havia construït d'una forma centralitzada i uniforme i a partir de la matriu de la nació castellana. És a dir, un nacionalisme espanyol basat en la nació castellana i amb un projecte de metamorfosi de transformar Castella en Espanya. Això deixava en aquesta burgesia sense recursos polítics i va tenir que pactar amb Madrid, amb aquesta burgesia agrària i financera que hi havia a la capital, sobretot pel que feia al proteccionisme de les seves indústries per tal que el cotó i els productes manufacturats entressin en les condicions adequades que permetien tenir aquests grans superhàbits. Veiem que aquest pacte amb el sistema constitucional espanyol, que era una pseudodemocràcia basada en el caciquisme i amb el falsejament sistemàtic de les eleccions i a partir de la restauració de 1876 en el torn de dos partits que estaven d'acord en l'essencial i que només tenien discrepàncies de matisos, però que no eren sensibles a les necessitats de Catalunya, finalment es va veure que Catalunya podia reivindicar també un poder polític propi. I aquest procés de reivindicació del poder polític propi és el que comença sent el Renaixement, la Renaixença cultural, purament cultural, i que amb el romanticisme es basa en el record del que hi havia sigut Catalunya a l'època medieval i amb l'aparició de primers plantejaments polítics com els de la Unió Catalanista o de la Lliga Catalana, tot això, diríem, impulsat per la burgesia. Una burgesia que s'ha de dir també deixava al marge aquesta nova classe social que sortia al redós d'aquestes indústries, que era el proletariat, i que també quedava exclòs d'aquests mecanismes de l'estat constitucional espanyol. I va tenir que organitzar-se, diríem, des de baix. Bé, a finals del segle XIX, després de la derrota de l'estat espanyol a 1898 i la pèrdua de les colònies de Cuba i de Filipines, el desastre va ser molt gran. L'exèrcit espanyol a l'exterior només feia que perdre batalles i per poder pagar els costos d'aquesta guerra es va posar un impost molt fort a tots els comerciants industrials d'aquí a Catalunya i va ser llavors quan l'alcalde es va negar amb el tancament de caixes.
Bé, aquest tancament no va poder mantenir-se i finalment ell va tenir que signar la primera ordre d'execució del que no volia pagar, de la burgesia que no volia pagar, i va dimitir. I aleshores va ser quan la burgesia li va dedicar, un cop es va haver mort el doctor Robert, que va morir cap al 1902, li va dedicar aquest monument fet per Llimona, un dels escultors més importants d'aquest modernisme català i de l'estatuària pública de Barcelona, on es veu la muntanya que representa Catalunya, una muntanya que lleta en els seus fills amb unes fonts que surten des de la base i que el geni català està inspirant en el doctor Robert el que ha de fer, una visió espiritualista, una visió catòlica, una visió on hi ha l'estàtua de la veritat, hi ha una veritat, i també hi ha un jurista o una persona que ensenya el llibre de les Constitucions catalanes amb un pagès. Hi ha també aquesta idea de que Catalunya torna a renéixer, es vincula al passat i reivindica un poder polític propi.